Xics van néixer arrel de la Festa Major de Granollers l'any 1990 i dintre de la Colla dels Blancs es va decidir que un dels actes d'aquella Festa Major seria fer un castell. Aleshores va contactar amb gent dels castellers de Barcelona, gent dels Minyons de Terrassa, que un grup de gent de la Colla dels Blancs doncs, ens van ensenyar com fer una espècie de castells en aquell moment. Aleshores vam aconseguir aquella Festa Major fer un pilar de 4 i l'experiència doncs, ens va agradar tant que vam decidir continuar fent castells ja fora de la Colla dels Blancs, sinó com una entitat pròpia, i aquí va néixer els Xics de Granollers. Bueno, que aquí és una zona realment de poca tradició i costa arrossegar gent, i en aquells moments sobretot l'afició castellera no era tan gran com la que hi ha ara. Aleshores aquella colla no va reeixir i va ser fins als anys 90 que va començar la nostra. És una realitat forta, però en l'àmbit més festiu. Jo no ho posaria com tant com la que pugui haver a Valls, però sí que durant la Festa Major doncs, és una realitat intensa, però de molt bon rotllo, i realment és una realitat que ajuda a millorar la Festa Major de Granollers, i així ho entenen les dues colles. Sí, era molt complicat. Primer que costava arrossegar la gent, el fet que a Casteller no hi havia la difusió que hi havia ara, sobretot a nivell de canalla, vull dir que sempre costa doncs, arrossegar nens que vulguin venir a fer castells, però vaja, la feina va costar, però va anar sortint i així ens estem. Clar, va suposar per nosaltres un cop d'esquena molt gran d'entrada al món casteller, diguéssim ja seriosament. Des dels nostres inicis sempre la colla sempre s'havia anat proposant objectius i els havia anat complert. Sempre cada any havia estrenat un castell nou o havia descarregat un castell que havia carregat la temporada anterior. Aleshores, aquell any, carregar el primer castell de 8 doncs, va ser com una mica tenir nosaltres la sensació de fer-te una colla més gran. Va ser durant l'any 98, sobretot, el que es va fer feina de consolidar el 4 de 8 i vam aconseguir el 3 de 8. La feina de la forra sí que es anava fent, però era complicada. No, sempre ens costava trobar el moment per nivell de gent, a nivell de planificació d'assajos per fer-ho. I va ser l'any 99 que va ser com una decisió de dir no, hem d'anar per totes, i sobretot per aquestes èpoques, a finals del mes d'agost, que vam dir que anàvem ja al màxim amb aquesta prova. El que ens va costar més va ser lligar els folres, perquè era una cosa bastant nova. Sí que s'havia fet treball previ, però poc. Però teníem un gran avantatge, que era que teníem una estructura de tronc de torre de 7 immillorable, i això ens va ajudar molt, la veritat. Sí, nosaltres sempre hem demanat ajuda doncs, a moltes colles, les que teníem més properes, Castellers de Barcelona, Minyons de Terrassa, i bueno, parlant amb molta gent de diferents colles, de consells, vull dir que va ser bastant coral. És una actuació que nosaltres considerem com una mica talismà, i per dates ens va molt bé, perquè és després de la nostra Festa Major, que la Festa Major hem fet uns assajos molt intensos, normalment fem actuacions també d'importància, que ens dona doncs, a peu, amb uns quants assajos més, poder portar els nostres millors castells allà a Llinars. I històricament sempre ha estat així. Els nostres primers castells els hem aconseguit moltes vegades a Llinars. La Torre 8, el primer intent va ser Llinars del Vallès. Allà va quedar un intent per indecisió una mica de la canalla, nervis generals de tota l'estructura, però com realment vam veure que la teníem molt a l'abast, doncs a la propera actuació que teníem, que era la Racó del Vallès, doncs allà la vam descarregar. No especialment, a la nostra plaça realment ens hi sentim molt a gust, no tenim, almenys no teníem la sensació, no tinc jo la sensació, sinó que realment vam triar el lloc perquè per la dinàmica de la temporada ens hi va portant allà. No el vam arribar a tirar a plaça, vam estar a punt de tirar-lo a plaça, la idea era fer-lo a la nostra diada de la colla, l'única aquella diada la torre només la vam aconseguir carregar i això ens va condicionar la resta de l'actuació. Si hagués passat, clar, no ho saps què hagués passat, no? Però clar, ens obria unes portes realment doncs, cap a castells d'aquest tipus, que vaja, que també consolidar-los ja és una feinada. Vull dir que jo crec que si l'haguessin fet, la feina hagués estat consolidar aquests castells.
a la colla hi hem pensat molt amb això, suposem, vull dir, perquè a vegades la realitat és complexa, que igual és que es va apretar molt a la colla per fer precisament el 2 de 8, es va fer uns assajos molt intensos, molt exigents, i potser la colla va quedar cremada una mica en aquest sentit i no es va saber renovar una mica la il·lusió. També va haver qüestions de mala sort, també, vull dir, però aquell any vam fer un castell 4 de 8 que va quedar només encarregat, aquella caiguda va ser lletja, vull dir que vam tenir força problemes, llavors vam tenir lesions extres castelleres, també portàvem, també per tornar a tirar el 4 de 8, va haver un lesionat de futbol, vull dir, tota una sèrie de coses de que no va ajudar a tornar a repetir aquests castells. Van ser dos anys que van costar, però vaja, al cap de dos anys vam tornar a repetir castells de 8. Ui, jo crec que és mantenir-se realment és el més difícil, perquè pots fer una apretada, pots fer uns assajos molt intensos per aconseguir un objectiu, però el fet de poder-los mantenir vol dir que has de tenir aquell assaig durant molt de temps, amb una gent compromesa durant molt de temps, i això crec que és l'exigència que és el que fa que sigui encara més difícil. Per això jo valoro que si ara podem mantenir aquests castells de gamma de 8 i els podem superar amb els castells com 7 de 8, 2 de 8, 5 de 8, i mantenir-los, això doncs és la porta per fer qualsevol cosa, però la feina sabem que estan aquí. Doncs una de les coses que estem fent ara, per exemple, és una renovació a nivell social de troncs, de la gent que està al capdavant de la colla, i això jo crec que, vulguis o no, dona aquesta renovació de sang, d'esperit, de ganes. Jo crec que això és el que ens permetrà que no torni a passar això i mantenir l'exigència tècnica, evidentment. Sí, tant. De fet, l'any passat es van fer proves molt, molt interessants i un intent a plaça que per molt poc no es va fer. Vull dir que la feina està aquí. I ara això, estem fent una renovació de troncs molt important i estem treballant amb això. Això, ara estem realment molt, molt centrats en els castells de 8 bàsics, la torre de 8, i castells com el 7, el 5 de 8, que si això ho fem i aconseguim consolidar-ho, evidentment la següent porta a trucar serà els castells de 9, però ara estem molt centrats en aquests castells. Nosaltres ho prenem que llavors quan tenim l'oportunitat d'actuar amb les colles de Valls, Vilafranca, Tarragona, doncs per nosaltres és un motiu d'orgull i d'exigència. No sempre hi ha l'ocasió, però vull dir que quan tenim l'ocasió, per nosaltres doncs és un orgull, la veritat, i d'aquesta manera ens ho prenem. Sí. Home, mediàticament el concurs té una força brutal, aleshores tot el que passa en el concurs, doncs la colla ho intenta aprofitar al màxim per donar-se a conèixer a dins la ciutat, a la comarca, que també és un dels nostres objectius, i realment vull dir, el concurs de Tarragona és per nosaltres una qüestió bastant, bastant important i capdalt en aquest sentit. Sí, millora tècnica, això segur, La colla ha fet un progrés tècnic, jo crec, bastant important. Jo recordo els folres que fèiem quan vam fer la primera torre, els que fem ara, i tècnicament han millorat moltíssim. I a nivell d'assistència jo crec que va a èpoques, és a dir, que hi ha temporades en què ho notes més, hi ha temporades en què notes menys, però jo crec que ara estem en un moment força bo i evidentment amb ganes de que creixi més, això està clar. És que fer castells és molt xulo, és una cosa que realment jo crec que enganxa i el paper dels mitjans doncs, que ho ha popularitzat encara molt més, televisions, ràdios, premsa. Aleshores, jo crec que s'han ajuntat les dues coses, que és una activitat molt atractiva, amb punts de cultura tradicional, amb punts de competència, i el fet de que s'hagi popularitzat a nivell de mitjans doncs, fa que tot l'afició doncs, creixi. I, evidentment, que cada cop es fan castells més grans, més atractius, això també doncs, crida l'atenció. Ostres, jo espero que puguem celebrar això, el 50è aniversari, i que sigui una colla dinàmica, viva, amb els castells al màxim que puguem i que realment sigui un motor dels castells aquí a la nostra comarca.
El 3 de 8. La porxada. El primer castell de 7. Una caiguda a la Diada de Minyons, de 3 de 8. M'agraden tots, però dic, sense folre. Els nostres padrins, Minyons i Barcelona. Sant Fèlix, i tant. No m'agrada personalitzar en els castells. Sempre considero que els castells són... És això, un castell, una gent sobre l'altra i una pinya. I mai m'ha agradat el fet de saber el nom dels castellers i per això dic, sempre... Per mi són impersonals, els castells. Que totes les colles aconsegueixin els seus objectius aquest any.